És el torn ara de la senyora de la compareixença d'una representació de la candidatura autònoma de treballadors i treballadores de l'Administració de Catalunya davant la Comissió de Polítiques Digitals i Administració Pública, la senyora Assumpta Bardens Cendra, que és portaveu de la IAC-CATAC. Endavant, senyora. Hola, se'm sent bé? Hola, bona tarda. Bé, primer, moltes gràcies per estar aquí, pel grup parlamentari que ha tramitat les compareixences. Aclarir una mica perquè la IAC és una intersindical que està composada de diferents sindicats i sempre hi ha una mica d'embolic. Jo soc secretària general de la IAC-CATAC i portaveu de la intersindical, que engloba també l'Austec-Estés, al sector d'ensenyament, i CATAC-CTS al sector sanitat i IAC-CATAC al sector d'administració. Com nosaltres, per intentar fer IAC en global, ens vam posar el nom IAC-CATAC, ara sempre crea confusions. Per tant, parlaré en nom de tota l'administració pública i també m'atreveixo a dir que dins la intersindical tenim companys i companyes a les universitats, també tenim companyes que treballen en sectors del sector públic, en concerts educatius, i que, per tant, totes les nostres reivindicacions, igual que totes les retallades que han afectat no només el que considerem el gruix de l'administració pública, sinó a tot el seu sector públic, empreses públiques, empreses concertades, concerts educatius, sanitaris, i que, a més, quan hi ha algun retorn de drets, veuen molt complicat el seu retorn perquè l'han de negociar de zero. És a dir, li apliquen la retallada per Real Decret igual que a tothom, que a l'administració, però el retorn que acordem nosaltres a la nostra mesa no és d'aplicació immediata. I, per tant, sí que vull fer constar aquí en seu parlamentària que cal fer un impuls i intentar que això sigui, igual que es treu, es retorni de manera immediata a tot el sector públic afectat. Dit el que, jo, com he portat unes carpetes amb algun material i tampoc em vull repetir perquè sóc l'última i si no diran quin rotllo, doncs en les carpetes hi ha les nostres propostes reivindicatives, que hi ha, òbviament, el retorn de totes les retribucions robades, el retorn de la incapacitat temporal, que és l'única cosa que en aquests moments, de fet no, encara no està retornada perquè no hi ha el decret llei que així ho demostri, i tenint en compte els incompliments del govern, fins que no tinguem aquest decret llei no sabrem realment si això ens ho retornen o no. De fet, la IAC no va signar l'acord perquè considerem que és una cosa que ja estava signada a l'Estat, que és de caràcter bàsic i que ens havien d'aplicar d'ofici ja el mes de juliol o agost, com han fet totes les administracions. No diguem ja a l'augment retributiu, que és de caràcter bàsic i d'obligat compliment. També diem que el conseller no ha dit la veritat quan diu que ens augmenten un 95%. Això no és el que està signat. Està signat un 1,5% des de gener i un 0,25% des de juliol. Per tant, això fa un 1,62%. Si després afegim un 0,2 o no, perquè això encara no sabem què passarà amb aquest 0,2, doncs, òbviament, no arribem al 1,95 que va dir el conseller en la seva roda de premsa. Curiosament, va parlar en una roda de premsa immediatament després d'acabar la mesa, quan ell no havia estat a la mesa. No sabem com s'ho va fer, suposo que les polítiques digitals fan miracles en aquest sentit. Bé, dit això, nosaltres tenim dos cavalls de batalla. Un és el retorn de totes les retallades a nivell retributiu, a nivell de drets laborals, que ja han dit la companya i el company, i l'altre és l'estabilitat i consolidació de les plantilles, de manera real. Aquí parlem d'un acord que ve de l'Estat, que es diu Pla d'Estabilització i Consolidació, que és del 2017 i que té un caràcter plurianual, que l'Administració de la Generalitat va ratificar amb UGT i comissions l'any passat. Nosaltres tampoc no el vam signar perquè considerem que aquest acord no dona garanties suficients d'estabilitat i consolidació de les plantilles. Aquest divendres passat, en unes jornades molt interessants que tenen continuïtat el divendres vinent, jornades de reflexió sobre els reptes institucionals per a les administracions públiques catalanes.
organitzades, entre altres, per servidors.cat, la pròpia escola i la Universitat Pompeu Fabra. El vicerrector de la Universitat Pompeu Fabra va dir una cosa així com l'administració té un greu problema amb l'alt índex d'interinitat, té un greu problema amb l'edat de les seves plantilles, per tant, el que hauríem de fer és posar-los a tots fixos i començar de zero i fer una nova llei de funció pública que estableixi unes noves regles de joc. Després, el senyor Manuel Pérez, professor de Dret Administratiu, en presència de la directora general de Funció Pública, va més o menys dir el mateix. Va dir que davant del grau alt d'interinitat, que el que fa és, per desgràcia, un cert clientelisme a la nostra administració, el que cal és també començar de zero i fer un pla de consolidació real del personal interí, perquè si no tindrem un problema. Tindrem en sectors com, per exemple, serveis socials, en la moció del Parlament del 2017, allà hi havia un esment especial a treballadors socials que fa més de 25 anys que no es convoquen les seves oposicions. Tindrem uns serveis socials que, com poden comprovar amb tota la situació in extremis que hi ha en aquests moments en els MENES, amb el 80% de la plantilla nova, amb el que això pot suposar. Per tant, nosaltres creiem que és una situació d'excepcionalitat greu, tal com estableix l'article 61 de l'EBEP, i demanem que es prenguin les mesures corresponents. També teniu a la carpeta l'escrit adreçat al president del Parlament sobre aquesta matèria, escrit que ens va dir que us havia tramès a tots els grups. Llavors, nosaltres volem negociar realment unes condicions d'estabilitat de les plantilles reals. I aquest és un dels nostres cavalls de batalla que considerem que és crucial. Per altra banda, bé, les altres coses que ja s'han dit, carreres, substitucions, jornada de 35 hores, també podríem parlar. Realment estem una mica cansades, les que tenim ja una certa edat, de sentir que l'administració està envellida i que, clar, amb les polítiques digitals no podrem estar a l'alçada. Sembla que el discurs va una mica per aquí. Perfecte, tenim molta gent que estaria disposadíssima a un pla de jubilació anticipada i renovació de les plantilles. Per tant, això ja s'ha fet, ja es va fer fa anys, convidem el govern i el Parlament a demanar-ho. També jo volia demanar disculpes per estar aquí una vegada més, perquè entenem que el nostre lloc de negociació és a l'àmbit de la mesa general, és als àmbits de les meses, no al Parlament, malgrat que, a fi de comptes, al final, tota la normativa que ens és d'aplicació és al Parlament on s'aplica, perquè va per llei. Però sí que és veritat que davant de... Bé, no voldria utilitzar adjectius dels quals després me'n penedeixi, doncs al final hem d'acabar aquí. En referència a una cosa que ha dit la companya, que la directora general de Funció Pública en aquesta jornada, el divendres, va anunciar que estan elaborant la nova llei de funció pública catalana. Ens agradaria que, si ella també té previst la seva compareixença, li preguntessin si realment això és així i que a veure per on van els trets. Òbviament, nosaltres com a part social hem demanat la participació en l'elaboració d'aquesta llei perquè creiem que és fonamental que no només nosaltres com a representants dels treballadors, sinó els treballadors i treballadores a les quals representem tinguin veu i vot sobre el que volen com a model d'administració pública. També una altra cosa que té relació una mica amb la precarietat del personal de la nostra administració i que jo crec que són bastant únics en això, i és la gran proliferació de llocs de lliure designació que hi ha. El senyor Manuel Pérez també deia que en una administració pública, a l'administració de la Generalitat concretament, els únics llocs que havien de ser polítics i que, per tant, quan hi havia eleccions havien de ser canviats, si és el cas, eren el de conseller i secretari general. I nosaltres tenim una administració que, per exemple, el cos de bombers té la major part de la plantilla de lliure designació. És a dir, menys els bombers base, tota la resta són de lliure designació.
Com pot ser que un cos professional i tècnic tingui quasi tota la plantilla de lliure assignació? El mateix passa amb el cos d'agents rurals. Per tant, creiem que això és un fet que s'ha de canviar. Els llocs són de funcionaris i han d'entrar per mèrit, capacitat i tots els principis constitucionals. I per acabar també volem acabar amb el fet que tots els llocs, que hi ha moltíssims llocs que estan ocupats en comissió de serveis i en funcions in eternum, incomplint la pròpia normativa que diu que tu pots ocupar un lloc en funcions com un màxim de 6 mesos. Nosaltres hem adreçat diversos escrits a la intervenció dient que una persona, un lloc de comandament no pot estar més de 6 mesos i que, per tant, tot el que aquesta persona signi en sobrepassat aquests 6 mesos no seria legal. També demanem una acció dura en aquest sentit perquè, si no, l'administració no avancem. És a dir, és com un peix que es mossega la cua, perquè llavors hi ha una nova reestructuració i això es va fent una pilota cada vegada més gran. I bé, com deia el Joan Maria, doncs exemples es podien donar molts i jo espero les seves preguntes concretes per fer-ho. Gràcies.